La Policia Nacional ha detingut quatre homes durant un operatiu en un habitatge ocupat d'Olot que acumulava nombroses queixes veïnals. Tots els detinguts es trobaven en situació irregular. Ara la subdelegació ha decidit obrir-los un expedient per expulsar-los de l'estat. Els agents, de manera coordinada amb la policia municipal, havien obert una investigació per identificar els ocupes. A l'habitatge hi residien un total de 10 persones. Ja han quedat en llibertat, tot i que estan a l'espera que es facin els tràmits per fer-los fora del territori estatal. A un dels detinguts se li ha aixecat, a més, un acte pertinença de drogues. Els agents han denunciat els 10 ocupants il·legals per infracció de la Llei de Seguretat Ciutadana per haver entrat a l'habitatge sense consentiment del propietari, per la qual cosa hauran de pagar una multa.